del pensament que aquesta terra és la nostra i no de qui té el diner. Jo demano si en la terra no hi has pensat mai, company, que si les mans són les nostres, és nostre el que ens donarà. Traieu els filats, que la terra és nostra, és teva i d'aquell, de Pere i Maria, de Pau i Josep. Si aquest cant meu és molest, algú dels que sou aquí, jo us dic que és un foraster o un senyor del nostre país. Traieu els filats, que la terra és nostra, és teva i d'aquell, de Pere i Maria, de Pau i Josep. Traieu els filats, que la terra és nostra, és teva i d'aquell, de Pere i Maria, de Pau i Josep. Ha de salambrar, que la tierra es tuya, es mía y de aquel, de Pedro y María, de Juan y José. Traieu els filats, que la terra és nostra, és teva i d'aquell, de Pere i Maria, de Joan i Josep. No vull afegir gaires coses més perquè s'estan dient moltes veritats i des de la cultura, com a treballadors culturals, l'únic que podem fer és recolzar com a treballadors i com a persones que habitem aquesta terra i que habitem les nostres lluites per la justícia i per l'autèntica llibertat. L'únic que podem fer és precisament parlar, no? de la realitat més immediata, de tot allò que coneixem, d'allò que està passant al nostre país, allò que li està passant a la nostra gent, lluny de la contemplació i sempre amb l'esperit crític. Només volia posar de manifest, no, la necessitat que la cultura torni a connectar amb les reivindicacions socials i polítiques de la nostra societat, de la classe obrera i també dels països que vivim. I només volia remarcar això, no? Que un any més, una vegada més, recordem en Salvador Puig-Antich, que un any més la cultura prefereix parlar dels sabaters i no de les sabates i que un any més la cultura demostra, no? Que és necessari connectar aquestes expressions en el fons de la vida, no? De la dignitat de la nostra gent i de la nostra classe treballadora. Us volia cantar ara, per acabar, una cançó que parla dels morts en aquestes suposades democràcies, no? I volia recordar en Carlos Palomino i en Guillem Agulló, morts també pel feixisme i morts també per aquestes democràcies de dominació capitalista. Començat a somiar i avui està a les nostres mans, les mans del nostre país invisible. Som el nostre referent, no tenim por, no veiem cap abisme, no tenim por, perquè ara som invencibles. Ja sabem amb quina tinta condemneu a un innocent, amb la mateixa que assassinàveu durant el franquisme. Hem decidit ser coherents i no entregar-vos les nostres armes. Una lluita no s'acaba fins que es guanya. Els anys no han destituït l'opressió. L'estaca resta immòbil, nosaltres no som d'aquest món. Ja estem farts
d'esperar un demà que no arriba. No en tenim prou amb la promesa dels vots. Si els pobles s'encenen, si les ciutats tremolen, recollireu el que heu sembrat, us endureu la vostra por. Serem Turquia a l'oest, serem mil Grècies al sud, serem país, tindrem demà, serem tot el que no hem pogut. Serem Turquia a l'oest, serem mil Grècies al sud, serem país, tindrem demà, serem tot el que no hem pogut. Començat a somiar i avui està a les nostres mans, a les mans del nostre país invisible. Salut, gràcies. Cesc, moltes